Hola, molt bona tarda. La Cambra de Comerç de Terrassa llança al mercat un innovador programa informàtic que permet avaluar la competitivitat de les accions de responsabilitat social a les empreses. És de lliure accés a través d'internet i ha estat elaborat per 9 socis europeus. De seguida els parlem abans al sumari. Una vintena de treballadors del Consorci Sanitari han passat la nit en tendes de campanya situades al vestíbul de l'hospital. Protesten per la situació de la sanitat pública i per les noves retallades pel 2013. L'Ajuntament reparteix més de 40.000 euros en beques i subvencions a projectes educatius de la ciutat. L'objectiu és incentivar la recerca i la innovació pedagògica entre els professionals del sector. El CAET ha presentat la nova temporada, que començarà al febrer i s'allargarà fins al juny. Destaquen El dubte, dirigida per Sílvia Munt, L'aventura, de l'Ester a Teatre, i la versió de Jordi Galceran, del Nom. La responsabilitat social empresarial no només millora la imatge de les empreses, sinó que també ho fa de la seva competitivitat. Ara la Cambra de Comerç ofereix un innovador programa informàtic que avalua el cost i el benefici de les accions de responsabilitat social. És gratuït i es pot trobar a internet. La Cambra de Comerç de Terrassa llança al mercat un innovador programa informàtic que permet avaluar la competitivitat de les accions de responsabilitat social a les empreses. S'anomena ResponsableMed i és de lliure accés a través d'internet. L'han elaborat durant 2 anys 9 socis europeus. La responsabilitat social ha estat vista des de sempre per les empreses com una manera de millorar la seva imatge, però no tant com un element que incrementi la seva competitivitat. El que s'ha volgut fer mitjançant aquesta eina és posar de relleu de quina manera les polítiques de RSE poden contribuir a incrementar la competitivitat de les empreses. Això és una cosa que ja moltes empreses sospitaven, però que ara calia demostrar-ho d'una manera científica. El programa permet elaborar un rati entre cost i benefici. En un primer pas, l'empresa ha de contestar un qüestionari amb el qual es fa una diagnosi del nivell de responsabilitat social. Després ha de detallar en quins aspectes vol millorar. Un cop fet això, el programa suggereix quines accions són les més adequades i competitives. El mes de maig passat, 12 empreses ja van participar en la prova pilot del programa amb resultats positius. La responsabilitat social empresarial, en un moment com l'actual, és una manera econòmica i eficient de millorar la competitivitat de l'empresa. El proper mes de març, la Cambra de Comerç oferirà un curs gratuït per a totes aquelles empreses que estiguin interessades en utilitzar aquest programa. Els treballadors de l'Hospital de Terrassa també han decidit iniciar una acampada indefinida. Amb aquest ja són 5 els hospitals catalans que protesten contra les retallades acampant als centres sanitaris. Segons els treballadors, els 4.000 milions que la Generalitat vol retallar el 2013 poden ser un cop mortal per al sistema públic. I és que aquesta xifra suposa el doble del que s'ha retallat durant els 2 últims anys. Una vintena de treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa han passat la primera nit en 12 tendes de campanya situades al vestíbul. L'Hospital de Terrassa és el 5è centre que s'ha sumat a l'acampada indefinida a Catalunya. Protesten així per la situació de la sanitat pública i volen aturar les noves retallades anunciades. La reducció de 4.000 milions més en el pressupost de 2013 és, diuen, un cop mortal al sistema. Denuncien un trasbassament de diners del sector públic al privat i creuen que tot plegat és un intent de privatització del servei. Per l'any vinent també hi ha previst l'augment de la jornada laboral, que en el cas de l'Hospital de Terrassa és de 48 hores, sense retribuir per infermeria i auxiliars. El personal del Consorci defensa amb aquesta iniciativa la sanitat pública i de qualitat i alerten que els models de privatització que existeixen a l'Estat han fracassat. Els professionals del TST el que volem dir és que no s'enganyin, que la sanitat catalana sí que és sostenible. És sostenible perquè dediquem el menor PIB d'Espanya i Espanya dedica el menor PIB d'Europa dels 15. Amb la qual cosa, quan diuen que la sanitat que tenim no les podem permetre, és mentida. Tenim una sanitat que és barata i de qualitat, bàsicament perquè els sous que tenim no són gaire alts. Si anem disminuint sous
i anem perdent qualitat assistencial, perdrem tot el que teníem. Els treballadors diuen que pateixen un empitjorament en les seves condicions laborals i socials, la pèrdua de poder adquisitiu un 25% des del 2009 i la pèrdua de llocs de treball, però afirmen que està en joc molt més, el sistema sencer. Per això demanen a la ciutadania que s'assumin a les mobilitzacions i a la lluita per aturar aquest atac a un pilar bàsic de l'estat del benestar. De moment recullen signatures per presentar-les al Parlament i, segons Hernández, han rebut el suport de moltes persones. La protesta ha rebut el suport dels principals sindicats, també de la plataforma Tenim Alternatives. De fet, per demà dijous s'han convocat dues manifestacions, una a Terrassa i l'altra a Sabadell, en defensa de la sanitat pública. A la ciutat veïna, el punt de concentració és l'Hospital Parc Taulí, on també s'han tancat els treballadors. A Terrassa, la manifestació sortirà de la plaça del Doctor Robert i acabarà al centre de la ciutat. El lema en les dues convocatòries és el mateix: rescatem la sanitat, no més retallades. Tenim dos hospitals potents. Les llistes d'espera estan a Terrassa un 23,46% per sobre de la mitja de Catalunya. Vull dir, algú no es tindria que donar alguna explicació que han fet la gent de Terrassa per mereixer estar tan elevat. En principi, la manifestació està plantejada per la plataforma per convocar la ciutadania perquè protesti i que el govern intenti tirar enrere aquestes mesures que han vingut fins ara. Més de 40.000 euros és la xifra que destinarà l'Ajuntament per a beques i projectes educatius a Terrassa. A l'hora de concedir les subvencions, s'ha tingut en compte la implicació dels alumnes i la possibilitat de que aquests treballs després puguin ser utilitzats per altres centres educatius. L'Ajuntament de Terrassa reparteix més de 40.000 euros en beques i subvencions a projectes educatius a la ciutat. Aquest dimarts s'han lliurat a la sala de plens 22 ajuts de 750 euros cadascun a estudiants de quart d'ESO, 15.000 euros per a 15 alumnes de segon de batxillerat i dues beques més de 1.500 euros cadascuna perquè estudiants de cicles formatius de grau mitjà i superior puguin fer pràctiques a l'estranger. L'Ajuntament també reparteix 7.200 euros per subvencionar 5 projectes educatius, tot plegat per incentivar la recerca i la innovació pedagògica entre els professionals del sector. L'alcalde de Terrassa ha destacat l'aposta de la ciutat per l'ensenyament i l'excel·lència. Des d'aquest Ajuntament no farem retallades indiscriminades en qüestions com l'educació, però nosaltres pensem que és fonamental a la nostra societat, és fonamental per garantir l'estat del benestar per tothom, per tant, continuarem com sempre fent un esforç important per garantir aquesta educació de qualitat, aquesta igualtat d'oportunitats que ha de generar també riquesa, llocs de treball en el futur i sobretot aquest model diferent de desenvolupament econòmic. Les 5 subvencions per a projectes educatius són per a l'Escola Bressol Municipal Vallparadís, per al projecte El Jardí, una estança a l'aire lliure, una proposta que implica educadores, alumnes i famílies. Per la seva banda, l'Escola Badruna farà un hort urbà a l'escola. En el projecte hi participen diferents unitats didàctiques com els idiomes, les matemàtiques o la plàstica i la implicació de FUPAR. L'àrea infantil i de primària del mateix centre farà un projecte d'apadrinament lingüístic en foment de la llengua catalana. A l'Institut Nicolau Copèrnic se l'ajuda a impulsar unes unitats de suport a l'emprenedor i al centre Estudem se li dona suport per un programa d'intervenció per millorar les habilitats socials en el cicle mitjà de primària. Entre d'altres criteris, una comissió ha seleccionat aquests projectes pel temps emprat i el seu nivell de complexitat per dur-los a terme, per la implicació de l'alumnat en un projecte cooperatiu i per la possibilitat de que aquests treballs puguin ser utilitzats per altres centres educatius. Ensenyar als nens hàbits alimentaris més saludables és el que pretén el programa Viure en Salut al Cole, una iniciativa que la Fundació Mafre ha engegat a tot Catalunya. A Terrassa hi participen 1.800 alumnes de 10 escoles. L'Escola Maria Galia ha viscut la tercera edició del programa d'activitats formatives Viure en Salut al Cole. És una iniciativa de la Fundació Mafre dirigida a sensibilitzar a nens de primer i segon cicle de primària sobre la importància de portar una vida saludable i equilibrada a base d'una alimentació sana i la pràctica de l'activitat física diària.
Viure en Salut al Col·le es va posar en marxa fa 2 anys a Catalunya. A través d'uns tallers i d'un programa didàctic, més de 18.000 nens entre 7 i 9 anys de diferents escoles catalanes han après les pautes per menjar de forma sana i fer esport els primers anys d'aprenentatge. En el cas concret de Terrassa, són 1.800 els alumnes de 10 escoles diferents els que participen en aquesta iniciativa. El programa de Viure en Salut està vinculat al tema d'intentar fomentar l'ús o els hàbits més sants dintre del consum alimentici per part dels nanos, i el que intentem és amb aquestes presentacions o amb aquestes activitats que desenvolupen dintre de l'escola, doncs intentar crear un hàbit sa amb el nano dintre de l'escola i, per descomptat, dintre del seu àmbit familiar. Aquest dimecres, els alumnes de l'escola Maria Galí, al barri de Can Boada, han pogut aprendre quins aliments componen la piràmide alimentària i les quantitats que han de prendre cada dia per estar sans. Han conegut també quin és l'esmorzar perfecte per afrontar el dia i la pràctica de l'esport diari recomanat per tal de mantenir-se en forma i prevenir l'aparició de malalties com l'obesitat. Aquest matí s'ha reunit el Consell Municipal de la Gent Gran. Durant la trobada s'ha fet una valoració del mes de la gent gran i s'ha estudiat la possibilitat d'ingressar a la xarxa mundial de les ciutats amigues de la gent gran de la OMS. L'acte també ha servit per fer el canvi de regidores. Nova reunió ordinària del Consell Municipal de la Gent Gran aquest dimecres al matí. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i la nova regidora de Gent Gran, Josefina Soler, han assistit a la reunió en què s'ha fet una valoració del programa Octubre Més de la Gent Gran. Durant aquest període es van programar més d'una 60ena d'activitats a la ciutat per un col·lectiu que representa el 15% de la població terrassenca, 38.000 persones. En la trobada també s'ha estudiat la proposta d'un projecte per ingressar a la xarxa mundial de les ciutats amigues de les persones grans de l'Organització Mundial de la Salut. Amb aquesta adhesió, l'Ajuntament pretén consolidar un model de ciutat amb un paper destacat del col·lectiu de persones grans. L'entitat té com a objectiu impulsar l'envelliment actiu i millorar la qualitat de vida de la gent gran mitjançant la participació, la millora de la salut i l'augment de la seguretat en l'entorn. L'acte també ha servit per acomiadar l'antiga regidora de Gent Gran, Teresa Casals, i donar la benvinguda a Josefina Soler, que ha estrenat el càrrec després de la presentació del nou cartipàs municipal. El risc de patir un accident greu ha baixat a les carreteres catalanes. Així ho apunta l'últim informe elaborat pel RAC. Malgrat això, al Vallès Occidental encara hi ha trams que presenten perill per als conductors. El risc de patir un accident greu o mortal a les carreteres catalanes ha baixat un 4,2% en els últims 3 anys. Així ho apunta l'últim informe Eurorap, elaborat pel RAC juntament amb altres automòbils clubs europeus. Malgrat això, les carreteres locals i comarcals són les que concentren el risc més elevat de patir un accident. A Catalunya hi ha algunes vies especialment perilloses. És el cas de la BB-2041 entre Gavà i Begues. De fet, aquesta és la carretera catalana que presenta un tram de risc més elevat. Pel que fa al Vallès Occidental, la carretera que presenta un índex més alt d'accidentalitat és la BP-1417 entre Barcelona i Sant Cugat del Vallès. En canvi, la carretera comarcal C-1413 a Sabadell i la BB-1221 entre Terrassa i el nord de Matadepera, al límit amb el Parc Natural, són les vies amb menys risc de patir un accident. Capítol a part mereix l'anàlisi de la sinistralitat en el cas de les motocicletes. Tot i que el risc general d'accident greu ha disminuït un 4,2% en els últims 3 anys, el cas de les motos és diferent i segueix sent un problema. Des del 2003 al 2012, doncs, els morts en turisme han baixat en picat, un 60, un 70%, però no passa el mateix amb les motos. No? Ens trobem una situació relativament semblant, una mica millor, un 17% millor que fa 9 anys. No? En el cas de les motocicletes, els trams més perillosos a la comarca són la C-58 entre Barcelona i Terrassa, sent més alt el tram comprès entre Cerdanyola i la nostra ciutat. A les 7 de la tarda i 25 minuts d'aquest dimarts, una trucada ha alertat als bombers. S'ha declarat un incendi al número 5 del carrer Santiago Rusiñol. En aquest edifici d'apartaments, a la cuina office del segon pis, s'han cremat tots els electrodomèstics, els mobles i la campana extractora. L'origen del foc i els motius encara es desconeixen. 4 dotacions de bombers s'han desplaçat al lloc dels fets. Les plantes primera i segona del bloc de pisos s'han desallotjat i el carrer s'ha tallat al trànsit.
El pis estava desocupat i per aquest motiu, diuen els bombers, no hi ha hagut ferits. En poc menys de 20 minuts el foc s'ha extingit i a les 8 del vespre tots els veïns han pogut tornar a casa seva. Ara la companyia d'assegurances i la policia investiguen les causes del foc. Comencem els esports amb hoquei i herba i és que aquest cap de setmana tindrà lloc la darrera jornada de la divisió d'honor masculina i femenina. Després de festes hi haurà una aturada per fer altres competicions. Una d'elles serà la Hockey India League, amb els millors jugadors del món, entre ells tres terrassencs. Aquest cap de setmana es disputa l'última jornada de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei. Després la Lliga s'aturarà durant uns mesos, temps que s'aprofita per disputar diferents competicions d'hoquei sala, així com compromisos internacionals de seleccions. Tres jugadors terrassencs, però no faran vacances del 16 de gener al 10 de febrer. Sergi Enrique, de l'Atlètic, David Alegre, del Polo, i el porter Quico Cortés, del Dan Bosch holandès, jugaran la Hockey India League, la competició asiàtica més potent que existeix actualment. L'Índia, imitant la NBA de bàsquet, ha confeccionat un draft on s'han escollit els millors jugadors del món. Les estrelles de les TIC disputaran un total de 33 partits abans de tornar als seus equips. Les sis franquícies de la Lliga Índia han pogut escollir un màxim de 10 jugadors estrangers. Dels 90 que s'han presentat, 5 espanyols hi seran en aquesta edició. El fitxatge més car ha estat el de David Alegre. Els Wizards han pagat $55.000 per fer-se amb els serveis del jugador del Polo. El Rhinos ha desembutxacat $42.000 pel porter Quico Cortés, mentre que el Bombay Magicians ha pagat $18.000 per Sergi Enrique. Els altres dos jugadors de la Lliga Espanyola són Roger Padrós, del Polo, i Andrés Mir, del Club de Campo, que militaran en el Punjab Warriors i el Delhi Wave Riders, respectivament. El fitxatge estranger més car de la competició és l'holandès Tim de Noyer. Els Wizards n'ha pagat més de $87.000, seguit del millor jugador del món aquest 2012, l'alemany del Club de Campo Moritz Fruster, perquè el Rhinos ha desembutxacat prop de $84.000. Per l'estrella australiana Jamie Dwyer, els Warriors n'ha pagat més de $78.000. I en bàsquet, en categoria femenina, derrotes del Natació Terrassa i la JET B a Primera Catalana. A la Copa Catalunya, victòria de la JET davant l'Uni de Girona B. Les agarenques van guanyar per un clar 61-49. La Joventut Esportiva Terrassa s'acomiada del 2012 amb una convincent victòria sobre l'Uni Girona B per 61-49. Trencant així la dinàmica negativa de dues derrotes consecutives. El conjunt de Pere Sancerni es va mostrar molt sòlid en defensa, clau per portar la iniciativa al llarg de tot el partit. Tot i això, les visitants no es van despenjar en el marcador i al descans només perdien de 4 punts, 30-26. Va ser a la represa quan la JET va trencar el partit amb un parcial de 19-4. El bon llançament exterior i l'encert de Sílvia Marceló sota els taulells van certificar el triomf. L'últim quart va ser de pur tràmit, ja que les locals van saber administrar el seu avantatge. Amb aquesta victòria, la JET ocupa la 8a posició al grup 1 de la Copa Catalunya. El 12 de gener visitarà el femení Sant Adrià. No va poder arrodonir la jornada el sènior B del club, que va perdre per 64-66 contra el Valls. Gran partit de les jugadores que dirigeix Germán Simón davant del nou líder. L'equilibri va ser la tònica dominant, amb mínimes avantatges per les visitants. Al final, la veterania i el major encert de les tarragonines van acabar decidint el partit. La JET B ocupa la 8a posició al grup 1 de la Primera Catalana amb un balanç de 5 victòries i 7 derrotes. Per la seva banda, el Natació i Instituts Odontològics, després de caure per 68-64 a la pista del Coll Blanc, cedeix el liderat al Valls i baixa fins a la tercera posició. Tots dos equips terrassencs es veuran les cares en el derbi de la segona volta el proper 13 de gener. Parlem ara de bàsquet masculí. A Primera Catalana, Esfèric i Sant Pere van perdre els seus partits. En canvi, el Club Natació Terrassa és el nou líder del seu grup després de superar el Sant Boi.
El Club Natació Terrassa és el nou líder del grup tercer de la primera catalana de bàsquet després de derrotar per 71 a 56 al Sant Boi i veure com els seus companys de viatge en la lluita per la primera posició, Esfèric i Gavà, van perdre en aquesta jornada. El conjunt de Vicente Gómez va mostrar una molt bona imatge tant en atac com sobretot en defensa. Dur la iniciativa en el joc li va donar molta tranquil·litat a l'hora de buscar la cistella contrària. Va destacar el seu encert des de la línia de 6-25 que li va permetre arribar al descans amb 11 punts d'avantatge, 39-28. A la represa, el Sant Boi va pressionar més la natació i va retallar distàncies, però en cap moment va posar en perill la victòria dels agarencs, que van mostrar una gran regularitat en el seu joc. Amb 11 triomfs i dues derrotes, el millor regal pels de Gómez aquest Nadal és aquest merescut liderat. Segon a la taula és l'Esfèric, que va trencar la ratxa de 3 victòries consecutives. Els de Manel Blanco van caure per 72 a 68 a la pista del Valls. Per la seva banda, el Sant Pere va perdre davant el Corbera per 82 a 64 i suma la tercera derrota en els últims 4 partits. L'equip de Xavi Camacho baixa a la cinquena posició. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, el CAET, ha presentat nova temporada. De febrer a juny de l'any vinent es faran una desena d'espectacles. Les propostes van des de la comèdia a la poesia, passant pel circ. Les grans propostes teatrals de la temporada passaran pels escenaris terrassencs durant el primer semestre de l'any que ve. Són El dubte, dirigida per Sílvia Munt, L'aventura de l'Esté de Teatre, la versió de Jordi Galceran, del Nom, i 3040 Livingstone, amb Sergi López i Jorge Picó. Formen part de la nova temporada del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, que també inclou la dramatúrgia més reivindicativa. Es presentaran 3 coproduccions en estrena absolut al país: el teatre íntim d'Afterplay, Contra l'amor, el tercer capítol de la trilogia d'Esteve Soler, que Terrassa es podrà veure en format de marató, i la invocació poètica de Rosa Voladeres a Elixir. En total, una desena d'espectacles que contenen tots els estils, des de la comèdia, el circ i la poesia, fins al thriller, la creació i l'autoria. Els responsables de la programació del CAET continuen així una línia que els ha permès consolidar una manera de fer exitosa i que també vol fer front als temps actuals com el missatge del seu cartell. Diu coses dolentes perquè en el fons reverteixi i siguin bons auguris. Diuen que això eren els carros que anaven al teatre i com més carros hi havia volia dir més èxit, per tant hi havia més fem dels cavalls a les portes del teatre i això implicava doncs, molt públic i molt d'èxit. Quan encara falten 2 obres per passar pel principal al gener, es parla de gairebé un 90% d'ocupació en els espectacles de la temporada. La valoració per part de tots els implicats és positiva i la voluntat la de continuar impulsant el projecte. Arribat on hem arribat en el CAET, aquí les energies les continuarem dedicant i pel que fa a la meva intervenció com a representant de l'Ajuntament de Terrassa en defensa d'aquest projecte cultural, que també s'ha demostrat que és un model d'èxit. Implicació econòmica, que segurament, o ja puc assegurar que continuarà, perquè creiem en aquest servei, però també amb implicació d'esforços, tant des del punt de vista del departament com des del punt de vista d'un equipament com el Teatre Nacional de Catalunya. Estem decidits a trobar la fórmula en què el Teatre Nacional de Catalunya s'impliqui més en aquests centres d'arts escèniques, s'impliqui més des del punt de vista de la seva exhibició. Per la seva banda, el CAET aposta per noves coproduccions amb altres centres del territori, equipaments i festivals, així com per treballar en noves residències i beques artístiques. Aquest dimarts s'ha presentat el número 27 de la revista Terme, publicació especialitzada en estudis locals i d'història en general. L'acte ha tingut lloc a la Biblioteca Central de Terrassa i ha comptat amb la participació d'Amadeu Aguado, regidor de Cultura. En aquest nou número, la revista publica una reflexió de l'historiador Manel Márquez sobre la memòria i les responsabilitats de l'arribada de 1962 i diversos articles sobre les activitats i la difusió del patrimoni cultural terrassenc. Terme és una revista històrica editada des del 1986 pel Centre d'Estudis Històrics, l'Arxiu Històric Comarcal i l'Arxiu Municipal. La voluntat de la seva publicació és deixar constància del passat de la nostra ciutat i permetre la divulgació de diferents investigacions que aporten noves dades sobre el coneixement de la nostra societat. La revista es pot consultar a la xarxa a través de la web de Revistes Catalanes amb accés obert, un espai de consulta d'articles a text complet de revistes científiques i culturals catalanes. Problemàtiques associacions arqueològiques, una mica un esbós perquè hi hagi una
Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tindran més en properes edicions informatives a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.